Per segon any consecutiu, en el marc del Festival Sismògraf, hem fet l'Ona Expansiva. L'Ona Expansiva és una mica sortir de la ciutat d'Olot, que és on té lloc el festival, per una mica contaminar, diguéssim, altres pobles de la comarca de la Garrotxa. Repetim municipis, que són les Planes, la Vall d'en Bas i Besalú, i aquest any ho fem amb Cobos Mica. És un duo que està basat en una intimitat de relació d'una parella que se trobi en una habitació con sus cositas, con sus diferencias y cómo se desarrolla este dúo en un corto tiempo, porque el dúo durará unos 25 minutos. L'Ona Expansiva està pensada perquè més companyies puguin participar del festival i també una mica perquè els altres municipis de la comarca se sentin part implicada també d'aquest festival. La nostra intenció és anar-ho extenent a més municipis o a indrets singulars de la nostra comarca, que en tenim molts, i poder treballar això en relació a una companyia sempre, perquè així els hi donem també una mica més de vidilla i més de marge de maniobra.